Back in ETV. Benvinguts a un nou programa de Balcony TV València, gravant des del balcó de l'Ajuntament. Així tenim amb nosaltres a Novembre Elèctric, que el disfruteu. Som, si fa no fa, això. Dones i homes, traços en l'aire bressolats, amb les marques d'aquesta vida, recorrent clandestines la nostra estructura de plasma. Portem la biografia en els glòbuls, en petites partícules de crom corroïdes pel temps. I l'erosió, i l'erosió, portem la biografia en els glòbuls, en petites partícules de crom corroïdes pel temps. I l'erosió, Novembre Elèctric, moltes gràcies. gràcies, Cristina. És el projecte personal de tu, Gerai, en companyia de dos companys més madrilenys, veritat? Sí, bueno, en un principi van ser dos, ara són tres ja els companys madrilenys i bueno, molt contents d'aquesta aventura. Ja ha sigut casualitats del destí que aquest projecte tinguera lloc a Madrid i bé, contents també de fer aquest trajecte, no només vital sinó geogràfic de Madrid a València cada vegada que toquem. Aquesta cançó pertany al teu segon disc, ara parlarem una miqueta d'ell. Abans m'agradaria comentar que el teu primer disc va ser va obtindre el Premi Ovidi Montllor al millor disc de pop del 2014. I és un disc que parla de unes etapes i les emocions que poden sentir les parelles a la seva relació. I m'agradaria comentar què creus que va ser la clau o l'èxit de que obtingueres tu el premi. És complicat respondre a aquesta pregunta perquè, clar, potser jo no siga la persona més oportuna per a contestar, no? Com a persona que està dins del projecte, no? Potser, sí, aquesta pregunta tindríem que fer-li al jurat, no? Però sí que te dic jo el que crec que valore del disc, no? Primer és la honestedat del disc. És un disc molt sincer, on es transmeteixen uns sentiments que són tal qual 100%. I això és un fet per a mi objectiu, inclús, diria. Després crec que la producció és molt bona, del productor que vaig tindre l'honor de treballar amb ell, que és Patxi García, i crec que també és una proposta relativament nova dins del panorama de música en valencià, un altre estil de música, un color nou, i potser això també ho haig valorat el jurat, no ho sé, però bueno. Parlant del teu segon disc, que esta cançó pertany a ell, Tremoles se titula, i t'has aventurat a fer un mix amb la poesia, t'has aliat amb un autor al que li dones vida, a les seues cançons, a través de la teva música. Com ha estat aquesta iniciativa?
Vaja, doncs ha sigut un procés molt inconscient i poc buscat, no? Perquè jo vaig coincidir amb Héctor Serra, que és el poeta del que esmentes, vaig coincidir amb ell a la universitat i estudiarem junts i tal, i ha sigut després, molts anys després, que hem coincidit ja de forma, diguem, professional en la música jo i ell en la poesia, i va ser tot arrel d'un poema que vaig llegir d'ell, que va penjar al seu blog, que es deia Secret, i que me volà al cap completament i m'encantà, i a partir d'ahí tenia una melodia i vaig dir, hòstia, això encaixa, i res, i van eixir moltes cançons, i avui en dia hem materialitzat un disc que es diu Tremole, i res, i estem fent un espectacle també conjunt, així que molt contents. Molt bé. Bueno, doncs vos desitgem tota la sort del món, esperem veure-vos pronte als escenaris i també a les redes socials, perquè a través de quin mitjà podríem seguir les vostres actuacions? Avui en dia jo crec que el més fàcil és anar a Google, que és una mena de déu de la globosfera, i fiques Novembre Elèctric o Héctor Serra i trobarem totes les referències. Si no, en les xarxes socials estem en Facebook, Twitter, Instagram, així que ens podem buscar. Moltes gràcies per estar ací al nostre programa de Balcony TV València. Jo soc Cris i em despedís fins al pròxim. Adeu! Back in ETV.